Dilluns passat, 25 de març, van començar les obres per asfaltar l'avinguda del Ferrocarril, que és la zona sud de l'estació de Cardedeu, o més coneguda com l'esplanada on aparquen els vehicles usuaris de trens. Aquest tram s'asfaltarà des del camí de la Serreta fins a la Riera de Vallfornès. Està previst que les obres s'allarguin unes 3 setmanes aproximadament i les màquines ja treballen sense pausa. Tot i que l'aparcament quedarà asfaltat, aquestes 3 setmanes les obres tindran unes afectacions pels cardedeuencs. L'avinguda estarà tallada en tots dos sentits, no es podrà aparcar i a més l'accés sud a l'estació estarà tallat. Tots els usuaris de Renfe hauran d'efectuar la sortida pel vestíbul de l'estació o utilitzar el pas soterrat que va del carrer Montseny a Poble Sec per anar d'un barri a l'altre. Aquestes obres han estat encarregades des de l'empresa Adif i l'únic cost que hi tindrà l'Ajuntament de Cardedeu dins el pressupost municipal serà l'enllumenat a tot el tram. Així doncs, quan finalitzin aquestes obres s'haurà complert una petició d'anys enrere que tenien els veïns, els usuaris de tren i l'Ajuntament de Cardedeu.